Y después, pues bueno, todo lo que les preguntes, os podrán resoldre tots els dubtes que tinguéssim sobre aquest projecte. No m'enrotllo més, havíem de fer una petita introducció al rol i tot això a càrrec del nostre president, però tenint en compte la gent que vam estar jugant, obviarem l'explicació de Carlos i passarem directament a que Joaquim us expliqui la seva experiència en el món del rol i del rol. Perfecte. Doncs, jo soc en Quim Pallucera, de Maqui Edicions. Jo, abans de res, evidentment, els agraïments que toquen, agrair-vos la feina que heu dit després de fer-lo, i especialment en Fernando, per convidar-me a explicar una mica de la nostra experiència. A mi em va fer molta gràcia que em convidéssiu, especialment per dues coses. Una, perquè saber, els que som de la perifèria, com si diguéssim, saber que hi ha món rolero fora de la conurbació de Barcelona i grans ciutats i així, sempre fa gràcia, no? Vull dir, m'agrada molt veure com per tot arreu de Catalunya, que és el que jo conec més, doncs, qui més qui menys va jugant això, fora de Barcelona. I una segona cosa que em va fer gràcia és que precisament em convidéssiu per parlar del joc de rol en català, que, diguem, se'n parla poc. Suposo que perquè tampoc hi ha massa cosa, però triar aquest tema normalment es trien temes per coses, diguem, per gèneres o per ballonsis, però no per llengua. Doncs està bé que se'n parli, ja que tenim un editorial que en fa, que en parlem d'això. Jo, la meva idea, tampoc n'havíem parlat massa, però la meva idea era explicar-vos una miqueta el passat, el present i el futur, diguem, del joc de rol en català, tal com el veiem nosaltres, i si voleu després, doncs això, fem un torn de preguntes i preguntes. Jo m'enrotllo molt, si voleu parar-me en qualsevol moment a preguntar qualsevol cosa, estem en família, vull dir que cap problema, no espereu, si us dona pregunta al cap, m'interrompiu i ja continuarem. Prefereixo això que no esperar al final i que no sé què. Igualment, si us voleu esperar al final i fer qualsevol pregunta, això com va, no sé què, tal, com funcionem aquí, què denuncis, jo intentaré explicar una miqueta, però a vegades jo segur que em deixo coses perquè vaig divagant i denuncio. Comencem la xerrada, doncs com no podem començar la xerrada sense començar pel principi, no? El Dungeons and Dragons, que s'introdueix, diguem, el joc de rol s'introdueix a Espanya, ja parlem de per què es va fer castellà aquest, però irònicament es va fer amb una editorial gironina, del Nou Carles. Per tant, tot torna, i llavors nosaltres som de Girona, la qual cosa, no volia deixar passar l'oportunitat per dir, doncs el rol va entrar a Espanya a través de Girona, doncs el joc de rol en català continua a Catalunya també a través de Girona. Precisament va ser aquesta editorial, entrant a Girona i per tant a Catalunya, que va crear una certa tradició, diguem-ho així, o escola, no sé com dir-ho, de jocs de rol a Catalunya. Malauradament no tots s'han dedicat a fer jocs de rol en català, però una d'elles, que és Joc Internacional, sí que ho va fer. Joc Internacional, el 92, segurament aprofitant, diguem, l'eufòria, jo crec, no estic segur, però aprofitant l'eufòria dels Jocs Olímpics, segurament, i per una certa injecció de capital, allò que en diuen les famoses subvencions i tal, doncs es va dedicar a treure jocs de rol en català, va començar per una de les seves banderes importants, que eren el Senyor dels Anells, després va continuar amb Aquelarre i altres jocs medievals vinculats o més o menys vinculats, i per mi una de les fites importants que crec que dintre del club de català va ser, crec que és el que va fer adonar a la gent que es podia jugar a rol en català, crec que va ser la crisi, que és el que em sembla que ha quedat més en la consciència de tots els jugadors que ja portem un temps jugant.
de joc internacional, malauradament es va dissoldre per problemes econòmics, van sorgir altres editorials que van seguir l'estela, més o menys relacionats amb el seu fons, etc., però no van reeixir més i, evidentment, des de la crida de Turo no tenien més roba en català, van haver de passar 20 anys perquè sorgissin Macedicions, que són jo, Quim Vallocera i Mateu Pastoret, que els cofundadors de l'editorial, que quina era la nostra idea inicial, diguem. La nostra idea inicial primer era una mica el somni que té tots els jugadors de rol, no? Fer el nostre propi joc i llavors la idea és introduir en el mercat altres maneres de jugar. O sigui, introduir altres tipus de jocs que veiem que faltaven. En aquell moment comença, diguem, l'onada, o ja està establert als Estats Units, però comença a arribar aquí l'onada de jocs independents, que en diem, que exploren diferents maneres de jugar que no és la típica, no? Exploren temes d'autoritat narrativa, tot això, no? Altres maneres de com enfocar els jocs de rol. Llavors, la nostra idea és aquesta primera, introduir un joc de rol nostre. Això ho provem però no acaba de quallar i ho apartem això mentre ho acabem de desenvolupar i ens dediquem a treure jocs. Mirant els possibles jocs que hi havia, estàvem mirant les llicències, etc., i trobem el Tibet. El Tibet, més que un joc de caire independent en el seu sistema, ens va treure perquè la seva ambientació era molt diferent del que estàvem acostumats. Estem molt acostumats a la fantasia medieval, al cyberpunk, a la ciència-ficció, però una ucronia, diguem, tibetana, dèiem, ostres, això és diferent, això és màgic. Una mica la nostra filosofia és trobar coses que no siguin el que un altre editorial més grossa traurà. No ens demanem que traiem un Pathfinder, no ens demanem que traiem un D&D, no ho farem. No ho farem perquè ni podem competir amb aquestes altres editorials que ja ho fan. I ho fan molt bé i endavant, que ho facin i que dallonsis. Nosaltres la nostra idea darrere Maki és això, és treure jocs diferents, que treguin per la seva novetat o innovacions o que et facin pensar, ostres, això dintre els jocs de rol això ha canviat, no? Doncs és una mica aquesta idea. Llavors, el Tibet comença per aquí, també perquè era senzill aconseguir la llicència i llavors veieu, com veieu, hi ha cataus i sistema solar. Continuem amb la història. Cataus és el Donjon, no sé si l'heu sentit a parlar, també un joc independent de llicència lliure i sistema solar també és de llicència lliure. Per què és llicències lliures? Perquè no has de parlar amb ningú. El pots traduir i el pots comercialitzar i no tens problemes. Llavors, als inicis era molt més senzill. Mentre estaves acabant de parlar amb llicències i hi ha els autors i no sé què, doncs treure jocs d'aquests és molt més fàcil. Cataus, si voleu després ens feu preguntes o passarem exactament de què van, però Cataus explora molt, és una mica un homenatge al D&D, però amb un toc diferent, no sé com dir-ho, explorant una cosa diferent que és això de l'autoritat narrativa, és a dir, els jugadors amb un èxit, per exemple, poden definir què hi ha en l'escena. Jo què sé, busco trampes. Si tens èxit, per cada èxit que tens, defineixes com és aquella trampa. La trobes, com és la trampa. O busco rastres. Si tens èxit, determines com són aquests rastres. Els trobes i determines com és. És a dir, donen molt poder al jugador. Llavors t'explica també com crear aventures per això, per adaptar-te, perquè evidentment no pot ser una aventura molt tancada, has de fer una aventura pensada perquè el jugador t'estarà introduint contínuament coses diferents, o coses en l'escena. I Sistema Solar és un joc genèric basat o extret de Shadow of the Yesterday, que després es va traduir com La sombra de l'ayer, no sé si n'heu sentit parlar, doncs un
nòrdic, em sembla que era noruec, el va fer un joc genèric. La idea darrere del sistema solar és explorar una miqueta el canvi dels personatges. Els personatges obtenen experiència bastant ràpidament i, igual que les pel·lícules on un personatge comença d'una manera i acaba amb una altra, doncs aquest joc intenta explorar una mica això. Com comences d'una determinada manera i pots acabar totalment diferent. No és allò que vagis pujant de nivell i sempre la teva classe no sé què, sinó que és molt àgil canviant el teu personatge. Llavors, rebem una oferta, diguem, d'un company que diu, hosti, jo tinc ganes de fer el D&D en català. Vosaltres m'ajudaríeu i vam dir sí, ens hi fiquem. Aprofitant la llicència oberta de l'SRD, de l'OGL de Wizards, doncs crea el que en diem el D&D en català, és a dir, ha agafat les regles del D&D i les ha portat, canviant-les una miqueta, doncs les ha portat a l'anuncis. Això, a partir d'aquí ens fa pensar i ens diu, ostres, no només hem de treure aquests jocs, diguem, diferents, sinó que a més hi ha una cosa que ara mateix, després de tants anys que no veiem jocs de rol en català, doncs creiem que és necessari. De la mateixa manera que hi ha obres de literatura que tothom considera que han de ser en català, jo què sé, el Quixot, la Ilíada, la Fundació, també creiem que han d'haver-hi els jocs clàssics, els jocs que han creat una fita, diguem, que han de ser en català, és un gènere que s'ha de cobrir, diguem, els jocs de rol, i creiem que han d'existir. Doncs aquest és el primer intent de dir, bueno, hi ha un D&D, doncs fem el D&D en català, ha d'existir. Una continuació d'això serà, ja ho veureu, serà l'Aquelarre. L'Aquelarre és un joc molt, diguem, clàssic, de tall clàssic, que dins la nostra línia editorial no encaixaria massa bé, però sí que dins d'aquesta línia que anomenem del corpus roler català, doncs sí que s'inclou. Llavors la nostra idea és crear dues línies principals, que serien aquests jocs independents o jocs diferents i els jocs més clàssics dintre el corpus. És a dir, dintre el corpus hi aniran tots aquells jocs que nosaltres creiem clàssics o que han creat una fita important dintre del món del rol i que creiem que han d'existir en aquest cas. Llavors ja, a partir d'aquests dos últims anys, crec que ja hem aconseguit llicències bones i tal, i crec que, diguem, hem fet un salt a nivell de valors de producció, com diguéssim, i vam fer aquests dos jocs, Un cèntim pels meus pensaments i Etern Estiu. Un cèntim pels meus pensaments no és un joc de rol, és un story game, és un joc d'explicar històries, i Etern Estiu sí que és un joc de rol, que és el que avui jugarem. Això és una miqueta la història de Maki. I la gràcia és que, continuo la història de Maki, a part del futur, és que m'ha deixat aquesta de Llonsis, a part del futur hi ha una tercera línia editorial, que no és una línia editorial publicada, però sí que li tenim molt de carinyo, que és el que anomenem el grup del Pot Petit. Són jocs de longitud molt curta, d'una pàgina, de 4 pàgines, amb 4 encara no. Diguem que és substància rolera concentrada, ens agrada dir, no? És allò, jocs bastant bons, fins i tot, vull dir que de Llonsis, però molt ràpids de llegir i per començar a jugar ja. A més, estan gratuïts penjats a la nostra pàgina web. Tots són gratuïts. Llavors, en aquest afany, diguem, un dels nostres objectius també, a mesura que hem anat madurant l'editorial, és facilitar l'accés als jocs de rol, i una d'aquestes gràcies és això, aportar jocs de rol gratuïtament en català perquè els pugueu provar i jugar.
Llavors, hi haurà més jocs? Doncs esperem que sí. De moment, ara estem pendents de treure el Bàrbars de Múria. El Bàrbars de Múria és un joc d'espasa i bruixeria que ha de caure, ha d'estar al caure, diguem. Estem acabant de retocar-los, etc. I ja va quedar bé. N'hi ha més, sí, n'hi ha més, però de moment prefereixo no dir gaire res perquè estem encara acabant de polir llicències, etc. Però no us preocupeu que hi ha maqui per estar quasi tot dalt. Ja està. Jo, si voleu, us explico, si voleu preguntar-me coses sobre com va les llicències, com va, per què, les típiques preguntes de per què ho feu sempre en català, per què, no sé què, això ja us ho deixo a vosaltres, més que res per la vostra curiositat. Jo només volia explicar-vos una miqueta què hem fet amb aquí i què volem fer, no? Que continuarem. Tenim intenció de treure algun mòdul per algun dels jocs que ja tenim publicats? No, de moment no. Són jocs que són molt... o que no en tenen, o que estan molt tancats, o que són molt fàcils de fer mòduls. Sempre tenim alguna idea, però és que ja tenim molta feina en les traduccions com per posar-te... Si hi hagués algú que digués, ostres, jo tinc una aventura molt bona per a Etern Estiu, doncs potser sí que el trauria. O fins i tot gratuïtament, depèn de com sigui. Però no és massa l'idea de treure. Per exemple, al Món de Monstres tenim a la pàgina web una guia de conversió entre tots els DVDs que hi ha al Món de Monstres. Vull dir que jo quan jugo al Món de Monstres agafo un joc agafo una aventura del 3,5 i me la passo directament, perquè no és massa difícil. Sí que hi ha idees, no? A mi m'agradaria fer una aventura del Tibet. Sempre dic que m'agradaria molt fer-la la fugida del Dalai Lama de la Xina. El Tibet va no sé si sabeu de què va, és el 1959, hi ha la invasió xinesa del Tibet. Ells en diuen ocupació pacífica, però bàsicament és que arriben els xinos al Tibet i diuen això és nostre. Firmeu aquí. I llavors es troben la gràcia del joc és que es troben que una societat militaritzada i atea i en el segle XX, doncs es troba una societat feudal i màgica, on tota la seva mitologia existeix. Els monjos budistes tenen poders, els clarividents veuen el futur, hi ha un paio que controla el temps, hi ha tota la societat tibetana allà posada, amb totes les seves... el karma t'afecta, els dimonis t'afecten, i llavors es troben amb aquest xoc. La idea és explorar aquest xoc entre modernitat i món feudal. Llavors hi ha un episodi molt potent de la història d'aquesta època, és quan els xinesos arriben a Lhasa, que és la capital del Tibet en aquell moment, és la capital actualment, i estan en el seu palau, i li diuen al Dalai Lama, li diuen, escolta'm, anem a bombardejar, digue'ns a quina habitació del palau estaràs, perquè ja no bombardejarem. I dius, bueno, ja, d'acord. No sé si m'ho acabo de creure, no? I llavors es veu que la CIA, es diu que la CIA va ajudar a fugir el Dalai Lama a través de les muntanyes fins a l'Índia. A mi sempre he tingut aquesta idea aquí al cap, per intentar fer, està explicat per on va fugir i tot això, doncs intentar fer l'aventura d'això, però tinc molta feina. Una pregunta. El procés de que us fixeu un joc i finalment decidiu anar-lo a publicar, com el teniu? Molt bona pregunta. Primer de tot, nosaltres enviem una miqueta que hi ha al mercat. Per això, precisament, l'altre dia a la nostra pàgina web vam dir, ostres, per què no us doneu idees al Facebook, no? Em sembla que ho vam fer, per què no us doneu idees de jocs, proposeu jocs, no? Nosaltres mirem una miqueta que hi ha, anem explorant, anem mirant les novetats, així, anem d'allò així. Ostres, aquest pot ser interessant per Maki perquè, mira, això no ho tenim, com diguem,
volem fer un joc narratiu, ara que hem fet un cèntim pels meus pensaments, però ara ja estem mirant un altre. Mira, ara intentarem trobar un altre joc narratiu que estigui bé. Ara un joc de fantasia, un joc de fantasia ja el tenim perquè ja hem fet Món de Monstres, ara també hem fet Barbes de la Múria, per tant, tenim Aquelarre, per tant, això ja ho tenim més o menys cobert. Anem intentant mirar una miqueta quins gèneres hi ha, quin tipus de jocs hi ha. Llavors, quan els tenim més o menys una miqueta destriats, mirem a veure quins ens agraden més i els aprovem. Nosaltres els aprovem tots. Juguem diverses vegades, hosti, sí, funciona a taula, funcionen, sí, doncs això està molt bé, doncs això no. Ostres, aquest no ens ha acabat de... Tot i que al principi ens atreia, però després diem, ostres, a taula no ens acaba d'agradar, és fora. Nosaltres, en el fons, som editors, però som jugadors. I, per tant, ens agrada aportar el que ens agrada jugar. Si no, ja costa més. I llavors, una vegada decidim, aquest està molt bé, la taula funciona, ens agrada, parlem amb l'autor per tenir la llicència. Mira, som aquest, som una petita editorial de Catalunya, no sé què, volem treure els jocs en català, no sé què, volem traduir-ho, tu què t'assembla? Hi ha gent que diu, estic encantat, això és una passada, m'encanta que tradueixis el meu joc, hi ha gent que diu, home, com ho podràs fer, no sé què, vols dir, no seria millor fer-ho en espanyol perquè arribaràs a més gent, llavors hi ha tot el tema dels contractes, si vols, doncs t'ho envio, mirem les llicències com són, mirem els contractes i quan hem lligat tot el tema dels calés i de les condicions, doncs el enviem el contracte i el signa, quan ens el torna signat, el paguem i llavors ens envia tot el seu material. I a partir d'aquí comença el procés de traducció, maquetació, edició, revisió... Tota la història. Una miqueta és això, no sé si t'he respost. Aquest és el procés, vull dir, no... Us posau plantejar per algo del fons de joc? Emprar un joc, de joc internacional? No. L'Aquelarre ja ho vam fer i ja el tenim, en col·laboració amb el Salvador, tot s'ha de dir. Vull dir que, de fet, són ells qui més o menys ho proposen, de dir, ostres, què us sembla si això ho traiem en català, no sé què. Vull dir que, en aquest sentit, molt bé el Salvador. I ja està, no, perquè, ja t'he dit, aquests jocs més clàssics no són tan aquí. I llavors nosaltres intentem fer més coses més innovadores, més trencadores, més diferents, no? Per sentir el decent, no sé què, està molt bé, com a corpus, diguem, està molt bé, però com a maqui no ens interessa tant. A mi m'ha sorprès molt abans quan estàvem parlant el que has comentat de la criada que feu. O sigui, has parlat que feu potser 80 exemplars una entrada. Això és un procés quasi artesanal, no? Sí, bueno, ara amb les impremtes digitals no és cap problema. Tu generes un PDF i els dius, ells tenen uns mínims i em sembla que el mínim és 80, 100, depèn de l'editorial, depèn de la impremta, però és el que ens veiem que ens funciona, és el que veiem que venem i esperem mica en mica. Això també és un procés que ens coneix poca gent. Vull dir, a Catalunya ja estic segur, hi ha molts més jugadors de rol que no ens coneixen que no els que ens coneixen. Ja que intentem les jornades i no sé què. Però és un procés d'això, i és mica en mica anar pujant el sostre. Ara que Taus està esgotat. Hem aconseguit esgotar una tirada. Farem una altra? No ho sé. Hem de mirar la demanda. Al principi no ho tenim pensat, ara sí. Molta gent ens digués, ostres, per què no l'editeu el canal? Doncs potser sí, no? Però potser gastem els diners en fer un altre joc diferent, no? Fem tirades curtes perquè són les tirades que ens funcionen, si no perdríem molts diners i preferim treure poc, vendre-ho bé i treure més jocs. Perquè per abarcar més gent, per abarcar més coses, no? En el fons, el que us dic, nosaltres guanyar-hi diners no hi guanyem diners. La nostra intenció és aportar al món del rol coses diferents en català. I llavors és
és més un objectiu, diguem, cultural que un objectiu econòmic, de lucre. Llavors, vosaltres, tenint en compte la vostra perspectiva com a editors que esteu fent llibres de rol en català, com veieu el mercat català de rol? Creieu que és una cosa que està estancada, que està creixent, lo veieu un mercat sa? I també una altra pregunta, heu tingut alguna comanda de fora de Catalunya? Així, curiosa o... Jo crec que el mercat és que és una mica estrany, perquè clar, és que nosaltres arribem a poques botigues. Fins i tot les botigues no coneixen massa, tampoc, perquè tenim la distribució de Ediciones Sombra i llavors ens arriben com arriben i com poden arribar-hi. Vull dir, cap queixa, al contrari, Ediciones Sombra estem encantats. Però tot i així, jo tinc el convenciment que el mercat català és una passada. Jo crec que hi ha força gent que juga. La prova és que a Roquetes som un club de 20 i pico persones, no? 30 persones gairebé. A Reus hi ha un club també de Déu-n'hi-do, a Tarragona hi ha 2 clubs. Vull dir, hi ha gent que juga i crec que cada vegada més. S'està perdent una miqueta l'estigma dels 90 i la gent ara entra, diguem, jo he anat a jornades amb nanos petits i pares que la gent que ara són pares tenien 16 anys. Jo perquè me vaig enterar quan m'ha passat del problema amb els jocs de rol i tal, no? Però clar, hi havia gent amb 16 anys que no sabia res dels jocs de rol. I ara són pares i porten els seus fills a jugar i no saben ni el que és, jocs de rol, doncs juguen, no? I jo he jugat amb nanos de 8 anys, 8, 9, 10 anys, jugant a jocs de rol, els seus pares no sabien el que eren i els han deixat allà jugant, i no passa res. Vull dir que jo crec que tot això s'està perdent una miqueta, tot aquest estigma, i cada vegada hi ha més gent que juga. És qüestió d'oferir-ho, perquè a més